M'ha encantat. He de dir-vos que com és una... el projecte és subvencionat per la meva subdirecció. Aleshores, normalment subvencionem projectes per a que fomenti la seguretat alimentària o la nutrició saludable i sostenible. I vingueren l'altre dia a presentar-nos-lo i varen quedar tots encisats. De fet, hem fet que vinga el director de Salut Pública, la pediatra, hem mobilitzat perquè per a la Conselleria de Sanitat la nutrició és una aposta fonamental. Nosaltres en Salut Pública fem promoció de la salut i prevenció de la malaltia, no, que va tot junt, i la nutrició tenim clar que és una base fonamental per evitar malalties de futur. Aleshores estem lluitant ahí molt, el projecte està perfecte, perquè treballa en la línia que pensem que ha d'anar tota la conselleria, tant la de Sanitat com la d'Educació.